Hola, classe, sí que com esteu? Faig este vídeo per explicar l'activitat número 6 de la pàgina 661. És que són problemes, sabeu que els problemes sempre tenen un poc més de dificultat i vaig a intentar explicar-los per a guiar-vos en la seva resolució. No vaig a resoldre, però vaig a intentar guiar-vos un poc en la seva resolució. Aleshores, el primer problema diu així. Mònica vol omplir el seu aquari amb 8 decalitres d'aigua. Té un aquari i vol omplir-lo d'aigua i la capacitat de l'aquari és de 8 decalitres d'aigua. La capacitat, la quantitat d'aigua que cap dins l'aquari. Després ens diu, ho farà amb un recipient de 400 centilitres de capacitat. Val? Anirà a omplir l'aquari amb un recipient que té una capacitat de 400 centilitres. La pregunta del problema és la següent. Quants recipients d'aigua hi ha d'abocar per omplir-lo, per omplir l'aquari? Molt bé, tenim les dades. Tenim 8 decalitres i 400 centilitres. Val. Què passa en este problema? El que passa és que les dades estan en unitats de mesura diferents. I no podem fer operacions, no podem restar, sumar, multiplicar, dividir, si les unitats de mesura són diferents. Ho hem de convertir a la mateixa unitat de mesura. Val? Aleshores, per exemple, anem a passar-ho a centilitres. Esta dada ja està en centilitres, 400 centilitres ja està en centilitres, no cal que la toquem. Aleshores anem a passar 8 decalitres a centilitres. 8 decalitres, si feu la conversió, són 8.000 centilitres. Val? I ara ja sí que tenim les dades en la mateixa unitat de mesura. Tenim 8.000 centilitres, que és la capacitat de l'aquari, la quantitat d'aigua que li cap a l'aquari, i 400 centilitres, que és la capacitat del recipient amb el que Mònica està omplint l'aquari. I tornem a la pregunta i ens diu quants recipients d'aigua hi ha d'abocar per omplir-lo. Aleshores, quants recipients de 400 centilitres fan falta per omplir l'aquari de 8.000 centilitres. Val? Penseu a veure què hi ha que fer, que si hi ha que multiplicar, hi ha que dividir. Val? En aquest cas, ja que jo vos dic que hi ha que repartir, no? 8.000 entre 400 centilitres. Repartir esta dada, val? En recipients de 400 centilitres. Penseu el que hi ha que fer. Val? Bé, després vaig a explicar el següent problema. Adeu!